La biblioteca de metadata, per Marta Clua. El passat mes de novembre es va posar en marxa una comissió d'experts dins la Generalitat de Catalunya encarregada de pilotar el pla de reforma de l'administració i la millora dels serveis públics. Aquest nou ens ha estat format per una cinquantena d'experts i un dels principals temes a treballar afecta de ple als infants i joves i la seva relació amb la tecnologia. Quant temps hi passen, quin control se'n fa, a partir de quina edat s'ha de donar el primer mòbil amb accés a internet, entre d'altres. S'han posat fil a l'agulla i en menys d'un mes s'ha elaborat un document amb 107 mesures sobre l'ús de la tecnologia en la infància i en l'adolescència, que ha de servir de full de ruta de la nova llei de pantalles. Entre algunes de les mesures que ja s'han explicat hi ha l'obligatorietat que tots els dispositius incloguin sistemes de control parental gratuït o l'increment de l'edat mínima per accedir a registrar-se a les xarxes socials, que s'apuja dels 14 als 16 anys. També recomana la prohibició de pantalles a menors de 3 anys i, en els joves de 12 a 16, dispositius sense internet i amb control parental. I és que l'educació i les vivències dels més petits han de passar per fomentar els aspectes vivencials i no tant els virtuals. Avui us vull recomanar una novel·la juvenil molt interessant que ens planteja un futur incòmode, on la intel·ligència artificial té un paper predominant en les decisions de les persones i que afecta de ple als més joves. Es tracta de Estimat Avatar, de David Sirisi, que ha publicat Fanbooks. Us faig una breu ressenya de la història. Ens situem en un futur on la tecnologia i la intel·ligència artificial ho dominen absolutament tot i on no es vol deixar res a l'atzar. En aquest futur, les ciutats han estat transformades pel canvi climàtic i per això es modelen a partir de mons virtuals. I totes les persones poden recrear situacions simulades a partir dels seus avatars i gaudir de la vivència com si fos un espectador. I per això el videojoc Combat Love té un gran nombre de seguidors, ja que els permet als joves evadir-se de la seva realitat en uns mons imaginats. Però el més rellevant d'aquesta societat futura és que les parelles es fan per assignació via un programa d'intel·ligència artificial, que fa el millor match possible, i així es garanteix que la parella sigui el més compatible possible. Sembla que sigui un món perfectament controlat i que minimitzi els riscos, però no ho viu així la Nora. La Nora és una jove que espera rebre la seva assignació, però quan la coneix s'adona que alguna cosa no encaixa, ja que ella s'ha enamorat d'un company i comença a posar en dubte la perfecció del sistema. Més encara, quan ho comença a contrastar amb altres joves i comença a ser conscient que el món ideat no és tan perfecte com ella creu. Ens trobem davant d'una novel·la distòpica juvenil que té tots els ingredients per atrapar els joves en la seva trama. Per començar, tenim una protagonista que té molt de ganxo, la Nora, que veiem com va evolucionant al llarg del llibre. Primer, insegura i poc decidida, enamorada i ferida en no sentir-se corresposta, però que a poc s'empodera i s'aventura a descriure el seu futur i no el que els altres han decidit per ella. En segon lloc, una trama d'intriga que es va desvetllant i que, malauradament, segur que ens sona a prou real quan pensem en sistemes de manipulació i interessos econòmics d'uns quants. I per últim, la virtualitat del món que ens planteja. També és un element que pot ressonar molt als joves lectors i amb els que podran connectar. Estimat Avatar té tots els ingredients per tenir bons lectors, ambientat en un futur distòpic, ple de tecnologia que reconeixeran, amb una trama d'intriga que els mantindrà alerta i amb uns protagonistes joves que lluiten pel seu futur, que s'enfronten a un sistema que els vol utilitzar i que s'arrisquen pels seus ideals. En resum, joves rebels amb esperit crítics, i d'aquests ens en fan falta molts per a construir un futur millor. Acabes d'escoltar La biblioteca de metadata.